El meu nom és Olga i sóc infermera de l'equip pediàtric de les Sanes. Us vaig fer un petit tutorial de tot el massatge infantil per nadons. El tacte és el primer sentit que tenim i l'últim que perdem quan ens morim. El millor benefici del massatge infantil és el vincle que creem entre el nostre nadó i nosaltres. Per realitzar el massatge infantil és important tindre una bona postura amb la que estiguem còmodes nosaltres i el nostre nadó. Pot ser amb les cames creuades i el nadó a davant, pot ser amb diamant, amb les cames així, d'aquesta manera, i el nadó entre les cames, o pot ser també amb les cames de genolls i el nostre nadó a davant. Per començar a fer el massatge infantil farem una petita relaxació. Però més que res és respirar fondo, posar les mans a sobre del nostre nadó perquè relaxi i ja està. ¿Vale? Per fer el massatge infantil necessitarem un oli. L'oli ha de ser vegetal, de la primera premsada en fred i que no tingui cap olor. I per tot això podem acompanyar tot amb un ambient més tènue, una llum més apagada i si volem podem posar una música que ens agradi tant al nostre nadó com a nosaltres i ens ajudi a tenir un ambient més relaxat. Per començar farem el massatge de cames i peus. Agafem oli vegetal, ens ho posem a les mans, llisquem davant del bebè perquè sàpiga que ha arribat el moment del massatge. Agafem amb una mà el peu del nadó i amb l'altra llisquem fins al peu. Això és el que diuen una tècnica que es diu buidatge hindú, que és per relaxar. Seguidament farem rodaments, des de la natxa fins al peu. Des de la natxa fins al peu. Ara anem amb el peu, amb els dos dits grossos, primer un, després l'altre. Primer un, després l'altre. Ara ens podem imaginar que tenim una anella a cada dit i li volem treure. Primer un altre. Amb la mà, en aquesta posició, posarem els dits, aquest dit sota dels dits del nen, del nadó, i l'altre a sota del taló. I apretem. És per descongestionar aquesta zona. Aquest passa al mig i tornem a apretar. Tornem a fer un petit massatge amb els dits i passem al davant. I per acabar el peu farem petits cercles per tot el peu. Ara tornarem a agafar amb una mà el peu del nadó i amb l'altra farem tot el contrari que hem fet abans. Tornar cap al cor. Això es diu buidatge suec i és per estimular. Podem passar la mà per sota de la natxa també. I per acabar farem un massatge sota de les natxes, donant petits cercles i passarem totes les manetes per on hem fet el massatge. Després d'una cama farem l'altra i d'aquesta manera acabem el massatge de cames i peus. Quantes vegades teniu que fer-ho? Com a mínim 3, com a màxim les que vulgueu. Amb quina força? Doncs una força que no fem mal, però que tampoc només sigui passar la mà. Ha de ser una força que apretem. Ara farem l'abdomen. Agafarem oli vegetal, ens ho posarem a les mans, lliscarem les mans i les deixarem reposar sobre l'abdomen del bebè. Amb una mà lliscarem per la panxa. Amb l'altra mà agafem els peus, els aixequem i ens fixem que estigui ben recolzada la columna amb el terra. I tornem a lliscar. Ara agafem els dits grossos i com si estiguéssim obrint un llibre. Ara farem una tècnica que es diu el sol i la lluna. Amb la mà dreta dibuixarem un sol sobre la panxa del bebè.
amb el sentit de les agulles del rellotge. I amb la mà esquerra dibuixarem una lluna, és a dir, començarà a les 10 i a les 5. De les 10 fins a les 5. De les 10 fins a les 5. Ara farem una tècnica que es diu I love you. Amb la mà dreta dibuixarem una I. I la passarem 3 cops. Després, una L inversa. 3 cops més. I per acabar, una U al revés. Aquesta tècnica serveix per buidar l'intestí gros del nostre bebè. 3 cops també. I per acabar i relaxar la panxa, farem caminets per sobre de la panxa. Ara fem el pit del bebè. El tronc del bebè el dividim per la meitat i d'aquí cap amunt és el pit del bebè. Primer de tot, com si obríssim un llibre. Ara, amb els dits grossos, dibuixem una papallona. Les ales d'una papallona. Això serveix per quan estan molt encostipats o tenen mocs, ajudar a treure les secrecions. I per acabar, posem les dues mans a aquesta altura, més o menys, i la mà dreta cap a l'esquerra. I la mà esquerra cap a la dreta, en diagonal. Quan arribem a l'ombro, apretem una mica. El massatge del braç. Posem oli, creguem les mans i estirem el bracet del nadó. Passem per l'aixella fent un buidatge limfàtic. Amb una mà agafem la mà del nen i amb l'altra llisquem de l'espatlla fins a la mà. Canviem de mà i de l'espatlla fins a la mà. Canviem de mà, de l'espatlla fins a la mà. Ara fem, llisquem i apretem, llisquem i apretem, llisquem i apretem. La mà. Ens imaginem que tenim un anell a cada dit i com amb el peu l'intentarem treure. Un massatge amb els dits per sobre de la mà. I amb els dits grossos farem cercles per tota la mà. Per acabar, farem un buidatge suec, que recordarem que és per estimular la circulació. Amb una mà agafem la maneta del nadó i aquesta vegada llisquem des de la mà fins a l'espatlla. I canviem de la mà a l'espatlla. I canviem de la mà a l'espatlla. De la mà a l'espatlla. I per relaxar el braç farem uns rodaments. Teniu que tindre molt en compte que l'espatlla ha d'estar ben recolzada al terra. Intentar sempre fer un moviment apretant contra el terra. El massatge de la cara. Oli a les mans, freguem i comencem. Primer de tot, passem els dits pel front. Ara, per damunt de les celles, fins a les orelles. Ara ho farem des del pont nasal fins a les orelles.
Ara fem un somriure per sobre del llavi, fins a les orelles. I ara, per sota del llavi, des de la barbeta fins a les orelles. I per acabar, amb els dits, fem petits cercles per tota la mandíbula i la careta. Això serveix pel mal de queixals. Per acabar, el massatge de l'esquena. Com veieu, he posat el nadó bocata rosa, recolzat sobre la nostra cama, i li podem posar aquí un mirall o una joguina que ell li agradi perquè estigui distret mentre li fem el massatge. Oli, freguem les mans i les col·loquem a sobre de la seva esquena. Posem una al costat de l'altra i llisquem. I de dalt a baix. Cap endavant, cap enrere i de dalt a baix. Una mà a sota de la natxa i fem un escombrat per tota l'esquena. Una mà agafarà els tauets i per tota l'esquena, des del coll fins als peus. Això també es diu escombrat. Ara farem petits cercles o grans cercles, com vulgueu, per l'esquena, i amb els dos dits passarem per tota la columna verticalment. Dos o tres vegades. Estiraments suaus. Agafem les manetes del nostre nadó i les creuem per sota del pit. Tres cops. El ritme de ser creuar, estirar. Ara agafem una mà i el peu contrari. I també creuar, estirar. Creuar, estirar. Ara només les cames. Agafem les cames i les creuem per sobre. Creuar, estirar. Creuar, estirar. Agafem les cames per sota i pressionem a sobre de la seva panxa i estirem. I per acabar, la bicicleta. Amb una cama pressionem i estirem. Ara pressionem i estirem. Pressionem i estirem. Pressionem i estirem. I d'aquí el tutorial del massatge del nadó. Per qualsevol consulta podeu visitar-me a la 5a planta a l'equip pediàtric Drassanes.